Hola, què tal? Molt bona nit. La Generalitat obrirà de forma permanent i en els dos sentits de la marxa al carril Busbau de la C58 a partir del mes de setembre. Això sí, només el podran seguir utilitzant els vehicles amb dos o més ocupants, el transport públic, les motos i els cotxes ecològics. Us ho expliquem en uns moments, abans el sumari amb més titulars d'avui dimarts 13 de maig. Aquest migdia ha tingut lloc un minut de silenci per l'assassinat de la presidenta de la Diputació de Lleó. Les formacions amb representació a l'Ajuntament han mostrat el seu rebuig a la violència. La Fira Modernista treu cada vegada més visitants de fora de la ciutat. Les enquestes mostren la tendència a l'augment. En total, un 25% venia de fora. El percentatge puja respecte a l'any anterior, que va ser d'un 23,5%. Comença la Setmana de l'Ensenyament, que dona continuïtat al projecte de l'any passat Apadrinem l'Anella Verda. Les activitats han arrencat amb la conferència La biodiversitat urbana i periurbana, a càrrec de Martí Boada. El Club Natació Terrassa afronta a partir de demà la final del play-off de la divisió d'honor masculina de waterpolo contra l'Atlètic Barceloneta. El conjunt de Dani Nart vol donar la sorpresa en el primer partit de l'eliminatòria, tot i que sap que no ho tindrà, que ho tindrà molt difícil davant del vigent campió i màxim favorit a revalidar el títol. Repassarem l'última hora de l'equip agarenc, tot i que el natació també és notícia pels guardons que va rebre ahir a la 13a Diada de la Natació Catalana. El nadador Albert Puig i la waterpolista Anna Roldán van recollir dos dels tres premis de l'entitat. I ja hi ha preu per les entrades del partit contra el Linares a l'Estadi Olímpic. El Terrassa Futbol Club busca que hi hagi una molt bona entrada. Tot això i molt més de l'actualitat d'aquest dimarts, d'aquí uns minuts, al Bloc Esportiu. La Generalitat aprofitarà el mes d'agost per fer les obres i modificacions necessàries per poder obrir de forma permanent el carril Busbau de la C58. Així ho ha anunciat a la xarxa de comunicació local el director del Servei Català de Trànsit, Joan Josep Isern. En una entrevista a la xarxa de comunicació local, Joan Josep Isern ha avançat que si no hi ha cap contratemps d'última hora aprofitaran el mes d'agost per fer les obres necessàries per poder posar en marxa les novetats anunciades al carril Busbau després de l'estiu, amb un petit retard, això sí, sobre la data prevista inicialment. El carril funcionarà tot el dia i en els dos sentits, però com fins ara, només el podran seguir utilitzant els vehicles amb dos o més ocupants, el transport públic, les motocicletes i els cotxes ecològics. Ho estem treballant amb Territori i Sostenibilitat, concretament amb la Direcció General de Carreteres, hem de fer aquestes petites modificacions que les valorem d'un cost molt baix, però en canvi d'una gran utilitat pel que respecta a la seva utilitat, i creiem que durant el mes d'agost, que és una època de l'any que realment té menys intensitat l'utilització d'aquesta via, es podrien fer aquestes modificacions i posar-la en funcionament durant el mes de setembre. I Isern, que ha celebrat que en el que portem d'any el nombre de morts a les carreteres catalanes s'hagi tornat a reduir i que el descens des del 2012 sigui ja del 60%, no ha volgut concretar ni quan ni a quins trams permetran conduir a 130 km per hora a les autopistes. Per últim, ha tornat a alertar la població de l'alarmant increment de morts per culpa del consum de fàrmacs i de l'ús de dispositius electrònics. La Federació Espanyola de Municipis i Províncies ha convocat aquest migdia una concentració silenciosa per condemnar l'assassinat de la presidenta de la Diputació de Lleó, Isabel Carrasco. Terrassa també s'hi ha sumat i la Junta de Portaveus de l'Ajuntament ha mostrat el seu condol per l'assassinat de la presidenta de la Diputació de Lleó. L'assassinat aquest dilluns de la presidenta de la Diputació de Lleó, Isabel Carrasco, ha provocat el rebuig unànime de la societat civil. L'Ajuntament de Terrassa ha convocat un minut de silenci aquest dimarts al migdia, en el qual hi han participat tots els grups amb representació municipal per condemnar la violència i en record de la política morta a trets. La violència no porta enlloc, no, la violència no aconsegueix res, no aconsegueix altra cosa que repulsa, no, en el sentit aquest. I malauradament, doncs, en campanya, doncs, la desaparició d'una persona, doncs, dedicada a la política, sigui del partit que sigui, també, doncs, té com un doble colpiment. Qualsevol manifestació que hàgim de fer en contra de la violència amb el sentit de rebuig, nosaltres hi som, ho condemnem. En aquests moments, doncs, estem al costat dels companys del Partit Popular a l'Ajuntament de Terrassa, estem al costat de la família i del que és la institució de la Diputació, doncs, de Castella, de Lleó,
i bueno, rebutjar una vegada més la violència, que no és mai explicable. Les paraules han de ser de condol per la família i amistats, per tots els companys del Partit Popular i de noves generacions del Partit Popular de Lleó, i en segon lloc condemnar amb fermesa aquest brutal assassinat de la nostra companya. Són uns fets terribles, estic consternat, no inexplicables, i que el que sí que és important, doncs, és la reacció, no?, tant dels partits polítics. He expressat la nostra repulsa a qualsevol acte de violència, i els temes no es solucionen des de la perspectiva política ni des de la perspectiva més laboral o personal, com sembla, doncs, que podria anar a aquest cas, amb actituds, doncs, de violència, i més amb una actitud extrema de violència, com pot ser aquest cas amb la mort d'aquesta persona. Per tant, reiterar el condol, reiterar la condemna i la nostra solidaritat amb la família, i en aquest cas concret, doncs, amb la formació política que representava. La Policia Nacional ha detingut una mare i una filla com a sospitoses de l'assassinat de Carrasco. Fonts policials apunten que hauria estat la mare l'autora dels trets. La filla havia estat acomiadada de la Diputació de Lleó recentment. La presumpta agressora del primer secretari del PSC, Pere Navarro, ha admès que el va insultar però no el va agredir, i ho va fer perquè anys enrere havia mantingut un desencontre quan Navarro era alcalde de Terrassa, perquè la bandera catalana que onejava l'Ajuntament estava bruta. Així ho ha revelat aquesta tarda el conseller d'Interior, Ramon Espadaler. El conseller també ha dit que Navarro no ha reconegut la dona després de visionar una dotzena de fotos que li han mostrat aquesta tarda els Mossos d'Esquadra, però sí ho ha pogut fer la seva dona. Segons Espadaler, Navarro no va poder veure bé la seva agressora perquè l'agressió va ser a la seva esquena i tot va succeir molt ràpidament. La presumpta agressora, d'uns 60 anys i veïna d'una població propera a Terrassa, està actualment en llibertat i el cas passarà ara a mans judicials per aclarir els fets. L'assassinat de la presidenta de la Diputació de Lleó i del Partit Popular, Isabel Carrasco, ha fet que la majoria de les formacions polítiques hagin suspès els actes que tenien previstos per a les últimes hores relacionades amb la campanya de les eleccions europees. Qui sí n'ha fet algun acte ha estat Iniciativa per Catalunya aquest dilluns a la tarda. Europa a vegades està massa lluny de la gent. Amb aquesta claredat s'ha expressat Toni Barberà, candidat número 7 d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa al Parlament Europeu, en la taula rodona celebrada dilluns al Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany, a la Maurina. Sota el títol Parlem d'Europa i emmarcat en la campanya per a les eleccions europees, el debat ha girat entorn a la necessitat urgent de canviar el model europeu. Barberà, crític amb que tot se centri en les polítiques de dos grans partits, crida a la rebel·lió i a la insurgència per capgirar completament l'Europa actual. Aquesta Europa és una Europa insuportable, ni un minut més. Aquesta Unió Europea ens tonyina, ens maltracta, ens austeritza i acabarà amb nosaltres si no acabem nosaltres amb ella. En la mateixa taula, la responsable de Política Internacional d'Esquerra Unida i Alternativa, Mireia Rovira, ha recordat que cal ser conscients que les grans decisions es prenen a Brussel·les i que la seva execució és precisament la responsable de la crisi que paga avui la ciutadania. Nosaltres el que proposem és una nova Unió Europea, una Unió Europea pensada per les persones i feta per les persones, pels interessos de la ciutadania, de la majoria social i de la classe treballadora, que som els que avui en dia estem patint aquesta crisi que no hem provocat nosaltres. Resistir l'austeritat, no pagar un deute que creuen il·legítim, recuperar una democràcia en què sigui el poble qui mani i lluitar per una Europa social amb serveis públics com sanitat i educació són altres polítiques defensades per Iniciativa per Catalunya Verds i tractades al debat. La Fira Modernista de Terrassa atreu cada vegada més visitants de fora. És el balanç que fan els responsables municipals després de la celebració de la 12a edició que es feia aquest cap de setmana. La Fira Modernista desperta l'interès de desenes de milers de persones i cada vegada més atreu visitants de fora de la ciutat. Els sensors de moviment ubicats a 5 punts han registrat automàticament el pas de persones en franges d'una hora. Les màximes concentracions es van donar dissabte a la tarda.
Pel Raval, de 5 a 6 de la tarda van passar gairebé 3.300 i en total el marcador indica entre els dos dies més de 32.200 persones. A la Font Vella, en el mateix paràmetre de temps, més de 26.800 i a la resta de censors entre 16.000 i 19.000 persones aproximadament. Les visites al patrimoni industrial i modernista també han atret milers de persones. A més, un sondeig fet per l'Escola Superior de Comerç i Distribució de Terrassa, amb prop de 800 qüestionaris omplerts, indica que el 25% venia de fora de Terrassa. L'any passat el percentatge era del 23,6%. La majoria provenia de la resta del Vallès Occidental, del Barcelonès o eren estrangers. La valoració de la fira també ha millorat un 8,22 sobre 10 davant del 8,1 al 2013. Més d'un 82% havien vingut en edicions anteriors. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha fet una valoració molt positiva d'aquestes dades i creu que es confirma que és una bona eina de dinamització econòmica i de divulgació cultural i històrica i també fa una important funció de promoció exterior de la ciutat. Ballart afirma que el secret de l'èxit és la implicació, l'esforç i la il·lusió que tantes persones, entitats i empreses de la ciutat posen en aquest certamen. L'Ateneu Terrassenc ha acollit aquest dilluns a la tarda el primer acte de la 18a Setmana de l'Ensenyament, que s'allargarà fins aquest divendres. Apadrinem l'Anella Verda és el tema d'enguany, seguint el projecte de l'edició del curs passat. Es pretén que l'Anella Verda de Terrassa sigui un element bàsic de coneixement, de sensibilització, d'educació ambiental i de participació ciutadana. Martí Boada, geògraf, naturalista i doctor en ciències ambientals, ha estat l'encarregat de fer la conferència inaugural de la Setmana de l'Ensenyament. Boada ha parlat de la biodiversitat urbana i periurbana i ha donat orientacions per a la seva defensa i restauració. El següent acte serà aquest dimecres al local de l'Associació de Mestres Alexandre Galí amb un taller didàctic de l'entomòleg Eduard Vives. Mecanització, equips, instal·lacions elèctriques i automàtiques. Aquests seran els primers cursos de formació dual que s'impartiran a l'Escola Salesians. Els alumnes d'FP d'aquest centre tindran l'opció de fer les pràctiques, en concret, el 45% de la seva formació en una empresa. Alumnes de formació professional de l'Escola Salesians tindran el curs que ve l'oportunitat de combinar la formació a l'escola i el treball en una empresa i amb contracte. És el que s'anomena formació dual. De moment, la formació dual als Salesians començarà el curs 2014-2015 pels cicles formatius de mecanització i d'equips i instal·lacions elèctriques i automàtiques. Més endavant, es pot estendre a altres cicles. La patronal SECOT ha organitzat una sessió perquè empreses dels dos sectors coneguin aquesta possibilitat de pràctiques que els facilita l'elecció de persones a qui ja coneixen treballant. La gran novetat d'ara és que a través d'un contracte o d'una beca salari, que això també es feia en alternança, l'alumne farà un conjunt d'hores, que ja veureu que parlem d'unes 1.000 hores, i dintre d'aquestes hores algunes d'elles estaran reconegudes acadèmicament. I per tant, entenem que allò que estan aprenent en el treball real de l'empresa doncs, té un reconeixement i per tant alliberarà càrrega lectiva a l'escola. La força de una tradició manufacturera, més un entorn universitari, més un entorn de transferència de tecnologia a centres tecnològics, més un entorn d'oficis i de formació professional, això sí que són fortaleses. En acabar el primer curs, els alumnes faran fins a 100 hores de pràctiques en una empresa amb cost zero per l'empresari. Però serà el segon curs quan la formació dual agafa un caràcter més pràctic. Per mitjà d'un contracte, els alumnes treballaran 24 hores a la setmana a l'empresa, els dimarts, dimecres i dijous, a raó de 8 hores cada dia. En total, 1.000 hores per contracte. Els dilluns i els divendres rebran la formació acadèmica als salesians. El nombre d'alumnes que rebran la formació dual dependrà de les empreses que hi participin i del rendiment acadèmic. Acabats els dos anys, l'alumne haurà rebut un 45% de la formació a l'empresa. Els no escollits faran tot el cicle a l'escola. Obert un nou establiment comercial dedicat a la venda de roba utilitzada. La iniciativa té un objectiu solidari no només perquè ven roba a un preu econòmic, sinó perquè dona feina a persones a l'atur i que tenen problemes per trobar alguna ocupació. Des de fa uns mesos ha obert una nova botiga de roba de segona mà a Terrassa. Està situada al carrer Pau Marçal, al barri de Plaça Catalunya Escola Industrial.
Aquest establiment té, a més, finalitats solidàries perquè el seu objectiu és crear llocs de treball per a persones que es troben en dificultats i vendre roba a preus econòmics. Estil solidari l'ha impulsat la Lluïsa Carreño, una barcelonina establerta a Terrassa, que a través de la ONG Centre Sant Martí i altres col·laboracions desinteressades ha recollit roba usada per la seva botiga. De moment té contractades dues persones en règim de voluntariat, però la intenció és poder oferir feina a més gent. De moment, esta botiga, lo que hacemos es seleccionar la ropa, lavarla y plancharla, ¿no? Para este trabajo se tienen dos personas por la mañana que están con contrato de un voluntariado, porque es lo que marca la ley, por si pasa alguna cosa, que tengan este contrato, se le da una pequeña ayuda y hasta ver si funciona y se le puede hacer un contrato de trabajo. Estil Solidari ofereix tot tipus de roba per a totes les edats. L'arrencada de la botiga és complicada perquè aquí encara costa comprar roba de segona mà. Le cuesta sobre todo a la gente de aquí, le cuesta más comprar ropa usada porque no están acostumbrados, cuando en toda Europa se hace, en Inglaterra, en todos los sitios hay grandes tiendas de ropa usada. Aquí cuesta más, lo que pasa es que ahora con la crisis parece que se vayan acostumbrando, pero lo que viene mucho también es gente de fuera. Las situaciones que tienen económicas son precarias y ven la ropa que está muy bien, porque sobre todo ya lo ves que está muy bien, planchada, limpia y todo, y los precios y la facilidad que la pueden apartar. El proper objectiu d'aquesta nova botiga és obrir un taller a la rebotiga per crear més llocs de treball. Arriba el moment ara de repassar l'actualitat esportiva, que com cada dia ens la repassa Joan Gutiérrez. Bona nit, Joan. Què tal? Bona nit, Laura. Avui parlem de waterpolo, del playoff que demà ha de fer front al Club Natació. Però també del Linares, no? Que hi ha preus ja d'entrades, sembla? Sí, tenim preu de les entrades. De fet, ho ha fet oficial avui el Club Agarenc. Un preu bastant econòmic. Assequible, sobretot perquè la gent s'apropi a l'estadi olímpic. D'això en parlem tot seguit, però parlem d'aquest partit tan important de waterpolo. Té molt difícil fer-se amb el títol de Lliga, però el club en Natació Terrassa no li vol posar les coses gens fàcils a l'Atleti Barceloneta. Tots dos equips es veuen les cares aquest dimecres en el primer partit de la final del playoff. Ser el més competitiu possible. Amb aquesta actitud afronta l'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa el primer partit de la final del playoff contra l'Atlètic Barceloneta, aquest dimecres a la piscina de Sant Sebastià, a partir de 7:45 de la tarda. El conjunt mariner és el clar favorit de l'eliminatòria. Ha guanyat els 22 partits de la Lliga regular i, concretament, el Natació l'ha superat per idèntic marcador, 12-6, en els dos partits. Per si no fos contundent aquesta dada, els barcelonins són els autèntics dominadors d'aquesta competició. S'han fet amb el títol les 8 últimes edicions i volen sumar el seu 14è campionat per demostrar què poden fer en la fase final de l'Eurolliga que organitzen a Barcelona a finals de maig. Tot i això, els agarencs volen complicar-los l'eliminatòria després d'una dura semifinal contra el Mataró. Favorits són ells i està clar, estan lluitant per la Final Six, tenen possibilitats de fer-ho bé en aquesta competició ells, però bueno, nosaltres el que diem, el treball que fem aquí a la casa és molt important, l'equip està molt concentrat, sobretot amb molta il·lusió i amb moltes ganes d'afrontar aquesta final i nosaltres volem guanyar i encara que sigui, si no, guanyar algun partit del Barceloneta i no posar-li les coses gens fàcils. Ells tenen una gran amplitud de banqueta, poden mantenir un ritme elevadíssim durant tot el partit i no tenen aquesta consideració. La resta d'equips sí, hem d'aixecar una mica el peu, hem de valorar que el partit és molt llarg i el que ens interessa és nosaltres arribar amb opcions a l'última part. La nostra actitud és bona. Nosaltres venim d'haver superat una eliminatòria molt complicada, molt difícil contra el Mataró. El nostre estat anímic actual és bo per intentar sorprendre en aquest primer partit. El tècnic de natació, Dani Nart, podrà comptar amb tota la plantilla per aquest primer partit. El segon de la sèrie també serà a Barcelona, el dissabte a les 12 del migdia. El tercer ja serà a l'àrea olímpica, el dimecres 21, a 8:45 del vespre. Els terrassencs esperen, però, forçar un quart partit a casa. Per això demanen el suport de l'afició, tal i com va succeir en la semifinal davant del Mataró. No deixem la natació perquè el Club Agarenc ha rebut aquest dilluns 3 guardons en la 13a diada de la natació catalana que ha tingut lloc a Barcelona. El nadador Albert Puig ha estat premiat amb la medalla al mèrit esportiu per la seva trajectòria esportiva. Recordem que l'agarenc va participar, entre d'altres competicions, en el Campionat del Món celebrat a Barcelona. Així mateix, la waterpolista Anna Roldán ha estat guardonada amb una menció especial pel subcampionat d'Europa juvenil
assolit amb la selecció espanyola a Istanbul, Turquia, el passat mes de setembre. El tercer reconeixement per natació ha estat a títol col·lectiu, ja que el club ha rebut el premi com a tercer classificat en el rànquing de millors clubs catalans de l'any 2013. La Junta Directiva del Terrassa s'ha reunit aquest dilluns a la nit per acordar el preu de les entrades pel partit d'anada de la promoció contra el Linares, diumenge a les 5 de la tarda. Els socis hauran de pagar 5 euros, mentre que les entrades, per als qui no ho siguin, costaran 10 si es compren fins dissabte i 15 euros el mateix diumenge. Les entrades es poden retirar aquesta mateixa tarda a les oficines del club. El Terrassa està en converses amb el Linares per acordar l'horari del partit de tornada, que serà el diumenge 25 de maig. El club agarenc ha sol·licitat que jugui a les 12 del migdia per així poder facilitar el desplaçament dels socis i aficionats que vulguin acompanyar l'equip a Jaén. El preu de les entrades al municipal de Linarejos pels socis del Terrassa serà de 10 euros. No deixem el futbol. El Sant Cristóbal va perdre dissabte al camp del Farners per 2-1, en partit corresponent a la 31a jornada de la Primera Catalana. El conjunt de Toni Arjona va oferir una bona imatge, sobretot durant la primera meitat. Als 12 minuts, Manolo va posar el 0-1 en el marcador, resultat amb el que es va arribar al descans. A la represa, el Farners va capgirar la situació. Mendros va fer l'empat i Da Costa va aconseguir el gol de la victòria quan només quedaven 7 minuts pel final. Tres punts molt importants pels locals, que amb aquest triomf donen un pas molt important per assegurar la categoria. En canvi, el Sant Cristóbal, que recordem que és últim, suma la seva 24a derrota a la competició. Diumenge, els agarencs tornen a jugar fora, visitant el camp del quart classificat, el Granollers. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba s'ha presentat aquest dilluns al CAR de Sant Cugat abans d'afrontar el campionat del món, que comença d'aquí uns dies a la ciutat holandesa de La Haia. El capità agarenc Santi Freixa ha assenyalat que arribar a semifinals seria tot un èxit. El centre del rendiment de Sant Cugat ha estat testimoni de la presentació de la selecció espanyola d'hoquei herba que disputarà el campionat mundial de La Haia. A l'acte ja necessita els 23 jugadors, d'entre els quals el seleccionador, Salva Indurain, confeccionarà la plantilla definitiva que participarà a la cita mundialista. L'equip marxarà cap a Holanda il·lusionat, però conscient de les seves possibilitats. ¿Por qué no ser la sorpresa del torneo? Ahora mismo somos los décimos del mundo y dar la sorpresa para mí es llegar a semifinales, ¿no? Bueno, ¿por qué no? ¿No? Plantearnos con... No el mirar atrás y compararnos con los grandes éxitos de Pekín y todo, sino mirar hacia adelante y sumar al noveno, al octavo, al séptimo. Yo pienso que este grupo tiene calidad. A l'esdeveniment també hi ha estat present el president de la Federació Espanyola d'Hockey, Santiago Deo, que ha anunciat un nou patrocinador per al combinat estatal. Tenemos la presentación de un nuevo sponsor, que es M-Line, que, bueno, pues en estos tiempos difíciles, donde además nosotros lo hemos sufrido de una manera palpable y donde lo que teníamos lo hemos perdido por las situaciones que os comentaba hace un rato, generales del país, etcétera, etcétera, pues que alguien más haya conseguido apostar por nosotros, pues desde aquí, para aquí es para agradecerlo, ¿no? L'equip espanyol debutarà al Mundial dissabte 31 de maig contra Anglaterra a partir de 6:15 de la tarda. No deixem l'hoquei, però parlem de la modalitat de patins, perquè l'Esferi va aconseguir el passat divendres una important victòria per 4-8 a la pista del Ripoll, partit corresponent a la 27a jornada de la Lliga de la Primera Catalana. El conjunt de Kevin Rodríguez, que s'enfrontava a un rival que es troba a la part alta de la classificació i que només havia perdut 3 partits com a local, tot i això els agarencs van sortir molt concentrats i al primer minut de joc ja es va avançar en el marcador. El primer temps, però, va ser molt equilibrat i al descans l'Esferi guanyava 3-4. Els primers minuts de la segona meitat van ser molt equilibrats, però els terrassencs van saber gestionar molt bé el tram final del partit i la seva eficàcia de cara a porteria els va donar la victòria. L'Esferi, que en la propera jornada rep el penúltim, el Bigues i en Riells, és 11è a la classificació. Doncs un pas molt important de l'Esferi de cara a la permanència en aquesta primera catalana, Laura. Moltes gràcies, Joan. Demà et porto un altre bloc poliesportiu bastant important. Molt bé, moltes gràcies. Vinga, fins demà, adéu. Bona nit.
L'Auditori Municipal de Terrassa ha estat l'escenari aquest diumenge de l'11è Concert Solidari per l'Educació. En l'edició d'enguany ha actuat el Quintet Novalis de Música de Cambra, la Jove Orquestra de l'Escola Pia de Terrassa i el cor de gospel Bela Kirza Band. El concert ha estat organitzat per la Fundació Educació Solidària de Terrassa. Entre els assistents hi havia Jordi Ballar, alcalde de Terrassa. La representació de la Bohème de Puccini ha servit per celebrar el Dia Europeu de l'Òpera al Teatre Auditori de l'Atlàntida de Vic, on gairebé s'han omplert les 800 localitats. Abans de començar la representació, responsables dels Amics de l'Òpera de Sabadell han llegit un manifest en defensa d'aquest gènere musical, coincidint amb la commemoració. L'obra, interpretada pel Cor d'Amics de l'Òpera de Sabadell, es representarà també aquest divendres a Sant Cugat. Amb la Bohème de Puccini ens acomiadem. Teniu més notícies al terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció. Fins demà. Beat!